Vaya fiesta, ¿no me reconocéis? No. Sí, soy vuestro machismo. El 8M, diferents col·lectius del moviment feminista, sindicats i associacions han convocat una jornada de protesta per denunciar que hi ha un sistema polític, social i econòmic patriarcal que afecta negativament la meitat de la població pel simple fet de ser dones. Quina exageració! Vols dir que n'hi ha, per tant? Algunes dades. La meitat de les dones catalanes ha patit violència masclista algun cop a la seva vida, que pot anar des de fets no punibles com un comentari ofensiu sobre el cos, a delictes penals com una violació passant per les floretes no demandades, tocaments no desitjats o assetjament, per posar alguns exemples. Si concretem el focus i el posem en l'oci nocturn, quasi el 100% de les dones l'ha patit. A nivell laboral, el 70% dels llocs de gerència i direccions d'empreses són ocupats per homes i la taxa d'atur de les dones és 2 punts superior a la dels homes. A més, les dones segueixen cobrant de mitjana menys, malgrat tenir la mateixa qualificació laboral que els homes, entre un 10 i un 26% segons el sector. La pobresa també té nom de dona. La taxa de dones en risc de pobresa és del 21%, 2 punts per sobre de la dels homes, i les prestacions d'atur i jubilació són de mitjana uns 500 i 50 euros més baixes per les dones respectivament. Tot plegat adobat amb una falta de referents femenins. Només el 20% de les persones que participen en tertúlies són dones i en espais mediàtics no hi solen sortir ni científiques, ni empresàries, ni futbolistes, per posar 3 exemples. I els casos més extrems, 1.560 dones han estat assassinades per violència masclista en els últims 14 anys a l'estat espanyol. Hi ha convocada una vaga general? El 8M tindrà diferents àmbits de protesta. Diversos sindicats i col·lectius han cridat a una vaga general de 24 hores, d'altres a una aturada laboral de 2 hores i d'altres a participar en les mobilitzacions que hi haurà, per exemple, a Sant Feliu de Guíxols a 1:15 o a Girona a 7 de la tarda. Pel que fa a la vaga, qualsevol treballadora pot exercir el seu dret sense necessitat de comunicar-ho prèviament a l'empresa ni de ser sancionada o acomiadada per això. A més, la companyia no pot substituir el personal que secunda la protesta. Els col·lectius feministes proposen una protesta en 2 àmbits, una vaga laboral a l'ús i també una vaga domèstica i de cures, i és que les dones dediquen el doble a les tasques de la llar. M'heu convençut, m'uneixo la protesta. Els col·lectius feministes estaran contents. No rebutgen la presència dels homes als diferents actes del 8M. És més, els encoratgen a fer-ho. Això sí, demanen que tinguin en compte que aquest és un dia on el protagonisme l'han de tenir les dones. Per això demanen als homes compromesos amb les reivindicacions de la protesta que acompanyin, recolzin, però no ho facin des d'una posició protagonista. Exemples: oferir-se a cobrir serveis mínims si l'empresa en requereix, fer les tasques de la llar o cuidar les criatures per facilitar que les dones es puguin mobilitzar.